Nosotros aquí, nosotros somos de un sitio, de un país llamado Cataluña ahí arriba, y estamos ahí. Nosotros pintamos poco en todo esto. Ei, que els xavals del Gomet Groc s'han fet un podcast. S'han ajuntat el Modernet del poble i el Celià més mamat que trobaràs. Que tenim noms. En Marc i en Lluís us apropen al món de l'entreteniment. Dades, estadístiques, opinions, crítiques, debats, articles, i anècdotes. Són molt pesats, però perquè tenen molt a dir. Tranquils, que no estarem sols. Vinga, va, sense vergonya, la peles, la peles. Santa paciència. Apa, us deixo amb els atòpics. Sort. Aquesta setmana ens hem enganxat a pensar en gran, proposant idees ambicioses quan ni arribem als 200 followers a Instagram. Hola, 157. Bones! Hola. Avui, com sempre, farem l'estructura que és, ara presentarem les convidades, després, amb preguntetes rapidetes rares que s'inventen aquí en Joan i en Marc, després farem un debat, ja veureu de què, una mica interessant sobre el tema d'artistes, perquè són artistes avui. Després farem recomanacions, no? Sí. Que avui estan enfocades a com trobem un tresor, bueno, després ho descriurem millor. I finalment, una dinàmica que... A veure com va avui. La Marc l'ha preparat, que és... Bueno, ja veureu, no? Sí. Ja veureu, sí, millor que 10 ja descobrirem. Exacte. Vinga, passem a la següent secció. I ara sí, després de la situació raríssima, amb la presentació de les convidades. Avui tenim la Moli. Hola. I la Rosarona, els seus noms artístics. I ara us presenteu bé. Bé, com a tothom que ve aquí al principi, us preguntem qui sou i com us definiu vosaltres. Qui ets, Moli? Et cedeixo al començament. Soc una noia, com podeu comprovar, de 20 anys, que no sé, que faig música i porto bon rotllo, no sé. M'estic sentint a l'esplai, tio. Sí, una mica el rotllo és trencar el gel aquí. Sí, allò que t'apunten i diuen ha vingut la nova companya de classe. Jo crec que o sigui, la pregunta era qui soc, no? Crec que és que no em sabria definir més que amb el meu nom. O sigui, Moli, crec que ja més o menys a primera vista crec que et pots quedar amb més o menys qui soc. Ja et dona el vibe. Sí, jo crec que ja... Que mola. Ja ho dic. El primer dia vam fer un programa només en Lluís i jo i vam dir això, vam dir, tio, ens definim sempre amb el nom i el nom a vegades sí que pot significar coses, però a vegades és com hi ha molts Marcs, saps? I jo soc en Marc, tal, i és com, vale, però saps? A veure com ho és. Però que el teu és com molt específic. Jugo una carta. Sí, veritat. Bé, i ara el que fem nosaltres és qui sou per nosaltres i com us veiem nosaltres. Començo jo, vols? Comença tu. Per mi, la Moli és una amiga de la meva parella, que ja havia vist algun altre cop i que m'he escoltat les seves cançons des que va començar. I la Roser és una amiga dels de Massaviu, que també sabia que feia música amb ells i que he conegut a través d'ells i que res, que sé que és d'aquí de la zona, pensava que era del Maresme, però ara és de més a prop i no conec gaire tampoc, però bueno, que per això estan aquí avui, per conèixer-les. I per mi, us defineixo, bueno, igual, perquè al final són unes artistes, cantants, que les conec a través de Massaviu i no conec gaire cosa més, la veritat. Llavors, no inventaré. I escolto les vostres cançons de tant en tant, em sé una de cada una. Crec. A fer la feina, més o menys. No, però que em sé una, de veritat. L'has de cantar de pa a pa. No, de pa a pa no. Però sí, de veritat. Vale, vamos. Va, comencem. Comencem amb la categoria d'esports. Lluís. Vale, preguntetes ràpides que heu d'anar responent. Som-hi. De l'1 al 10, quan us la suda el futbol? 10. Un 10. Perfecte. Oh, molt bona. Quin esport importa si no és el futbol? Òbviament no és el futbol. Si hi ha algun esport que m'emporti una mica... Jo és que soc en plan basic white girl, que m'agrada el pilates, el yoga i aquestes coses. Un muntó. I de veure, no sé, és que me'l suden bastant. Bueno, m'agrada escalar també. Escalar? Sí, està molt de moda l'escalada, tio. És que mola molt, ho has provat? No. O sigui, jo em vaig levantar les mans, però mola.
A Pedra, ho has de provar. Impressiona molt més que... Tope. Jo he provat amb el Rocòdrom i no és el mateix. Tot i que és molt divertit, També, però Pedra impressiona. Dale. No, la Moli. La Moli. La pregunta era... Que quin esport sí que t'importa? Si n'hi ha algun que... Uah, potser diria... És que l'únic que toco i veig és gym virtual, saps? O sigui, no sé si Gym això virtual. Una tia que fa esport. La Fit Coco o alguna d'aquestes? No, és la Patrick Jordan. Ah, vale. Jo també faig molta Aquest és l'únic Patrick. És que una amiga meva, la veïna fa la Fit Coco i la veig com allà al pati sempre em diu, ui, toca. Vale. Bueno, us manteneu fit, o sigui, alguna cosa sí que feu. Sí, s'ha de fer. Sí, és important. Des d'aquí també proposem que la gent s'ha de moure. Bueno, va, passem en el món del cine i les sèries i tal, sí? Primer, us poso una situació. Los Angeles, època durada del cinema. Diumenge a la tarda. Vas al cine Grauman's Chinese, que és com el més típic i hem buscat que fa més anys que està allà a Hollywood. La sala més reconeguda de la ciutat en aquell moment i només fan una pel·lícula i te la deixen escollir a tu. Quina pel·lícula poses? Uau. Però pot ser d'ara. I tant, i tant. No cal Sí, que... qualsevol pel·lícula. Perquè ara no sé quin ha sortit i quin no. No, si no tens ni l'any, o sigui, era bomba. Quina poses? I ara de Before Sunrise. Oh! Sí. Has trobat algú... És la meva saga Pel·lículon. preferida. Sí o no? La meva també. Sí. És que m'encanta. És increïble. És L'he vist molts maquíssima. cops i és molt bona. Jo Call Me By Your Name, crec. És que és la típica. També és molt bona. Sí. Sou molt sensibles amb la pel·li, us agrada molt Sí. el romanticisme. Està veient ja, O un Romer tonto també estaria bé. Home, amb la música que fan ja es notava que molt tema amorós. Sí, Relació, això sí que es es nota veia. bastant, realment. Som-hi. Bé, següent, vale? Sí. Com a la pel·lícula de Malditos Bastardos, no sé si heu vist, és la directora del cinema. D'acord? Hi ha una escena al final que ella convida tots els nazis i els hi posa una bomba en la pel·lícula i els mata. D'acord? Pillant referència d'aquella escena és s'omple la sala de tots els teus enemics. D'acord? Però estem 2023 i no pots anar matant penya així per la puta cara. Llavors, quina pel·lícula els hi poses per torturar-los? La de Caroline. Vale? El Club de la Lucha. Hòstia. Jo m'ho he passat bé mirant-la. Ho però està bé. sento. A veure, expliqueu una mica molt curt el per què. Bé, jo és que vaig mirar Caroline de petita i me'n recordo que em vaig traumar molt en el moment dels ulls. Jo crec que allò és que seqüeles. Jo, la del Club de la Lucha, em deixa amb extrem mal cos. O sigui, la vaig acabar i va ser com un res de sentit. No vull Una anar a dormir, simulació. no vull no anar a dormir. És com... No m'agrada gens. Però gens. Per la sensació que em va deixar, més que altra cosa. Vale. A veure, és raríssima, de collons. A mi m'agrada Una molt bona el twist que li posen al final de són la mateixa persona. Clar, és que a més i no té em vaig enterar ni bipolaritat. la meitat. O sigui, no ho vaig acabar d'entendre. Era com un... Oh, m'estic sentint malament i no sé per què. Jo me la vaig, recordo sempre, me la vaig mirar un Carnestoltes que tenia com 17 anys i ja començava a sortir, no sé què, no puc sortir, tinc 40 de febre, em vaig a veure una pel·li. I em va posar aquesta i em va pujar la febre al 41, 42, el que va a punt d'explotar. Bé, l'última de cinema. De quina pel·lícula us agradaria ser la protagonista? Before que repetiria. Però per dir una altra... No seria fàcil fer el personatge de Before Sunrise. És una, el personatge. els que ens estan escoltant, perquè està bé que expliquem una mica, és una saga de pel·lis romàntiques on bàsicament surten dos personatges, el noi i la noia en aquest cas, i tenen diàlegs molt llargs en una mateixa escena, no? Sí. Llavors per això he dit Jo crec que podria. Però dieu protagonista en plan de fer d'actriu? Bueno, o podríeu viure en aquell de viure món. en aquella pel·li? Ja, això, vale. com tu vulguis prendre. Com vulgueu. Sí, pots viure en aquell món, si vols, sense Clar, jo que hi era hagi les viure càmeres. en allà. Hi ha un Harry Potter. Clar, és que tonto. viure és ta massa aquesta. Potser... Sí? I series el Harry. No sé si el Harry no, seria un personatge super secundari que ni surt, El Wes, seria però el Wes. està allà... Seria el Wes. El nostre personatge preferit de Harry Potter és un noi negre que diu una frase en les 8 pel·lis i es diu Wes. No, es diu Wes a la sèrie de Com defender a un asesino. Es diu Wes en la pel·lícula de... Sí. Explico. No, jo vam mirar aquesta sèrie amb qui? Amb l'Alcalà, no sé qui. Bueno, ho miram al Batxi. Sí. Això. I després vam veure, no sabíem, que sortia Harry Potter. I tots supercontents fent la saga. O sigui, vam fer una marató de la saga. A casa seva, les Supercontents. 8 pel·lis seguides.
les 8 pel·lis seguides, 18 horaques, allà menjant pizza, guarrades i tal. I cada cop que sortia aquest personatge, tots el Wes, el nostre millor amic! Uah, ens va salvar la saga, Si no... Sí, si no aguantes una marató de Harry Potter, saps? A veure, què has dit tu, Roser? Perdó, que no m'he enterat. No me'n recordo. Before Sunrise crec que he dit, i després, no, sinó de Romer, m'agrada molt la de El amigo de mi amiga. Bàsicament és una trama que són com dos amigues que després una li roba el nòvio, és una mica turbio, però llavors com que li roba el nòvio, però després, o sigui, es roben els nòvios entre elles i com que estan super angoixades perquè no s'ho poden dir i al final de la pel·li són... Bueno, és igual, ja la mirareu. Bueno, has fet dentetes. Bé, hi ha algun antagonista que us agradaria molt representar, d'estar allà en el set de pel·lícula i dir, va, vull fer aquest paper? Rotllo Darth Vader, saps? Uf, jo no. Home, alguna estaria guai. Potser la Malèfica, et diria. Però la Malèfica és antagonista o no? Hi ha aquest rotllo. Uai, jo no sé ara mateix. Bueno, no sé, hi ha gent que té com molta afició a un dolent. Jo vaig amb el dolent, saps? No vull anar amb el bo. Clar. Bueno. Hauria de pensar. Si us ve algun, ens ho comenteu. Vale? Passem a la secció de la musiqueta. Vale? Avui entrem a la 8ª dimensió. Porfa, us demano, per favor, ho he escrit jo, això, i jo entenc la veritat, estigueu atentes. Només Poseu com a mínim 8 sentits, no els tenim, però... Només aquests 2 minuts. Per entendre. Vale? A veure com surt. Som-hi. Has d'anar a la uni, però t'equivoques de bus. Agafes el que va a la 8ª dimensió i et transformes en música. En quin gènere agafes forma perquè la gent sàpiga que ets tu? Hòstia. Molt bona pregunta. Sí, però molt difícil, Jo també ho vaig dir, És que és molt guai aquesta. Quin gènere? Aquesta la va fent Joan, perquè ha sigut inspiració per tots vosaltres. Quin gènere de música us representa més? O us agrada més, o escolteu més, que us serveixi? Jo crec que hi ha dos, que un és el que m'agradaria ser i un altre el que sóc. Llavors em costa com separar-los. Pots dir els dos. Ha millorat encara. Més hype, a veure? Sí, jo crec que el que m'agradaria ser és com rock. M'encantaria ser aquest tipus de... Però no ho soc, s'ha de ser realista. Llavors diria indie que fa plorar molt, jo crec. I no m'agrada ser aquest, però m'ha tocat. Sí que fa plorar. Jo, indie de nena contenta. Però en realitat m'agradaria ser... És que ara mateix, per exemple, estic escoltant molt com... Sí, trap americà. Però... Marc. Gràcies, Roser, algú que ve per poder... Sí, però clar... Realment no sóc això, saps? O sigui, la gent no em reconeixeria. Llavors hauria de fer d'indie. És que el vostre punt de fer música també, el tipus de música que feu, no té per què ser el que després escoltes o el que t'ha de representar a l'hora de fer-ho. És com nosaltres ho diem i jo seria hip-hop, trap, saps? És el que escolto, però no em vegis rapejar mai perquè et pilla sarna als ulls. I tu, Lluís, crec que vas dir pop? Què vas dir? No fèiem aquesta pregunta, no? Bueno, doncs, què series tu? No, potser ho hem fet fora de càmera perquè ens ho preguntem tot. Però... Si jo escolto pop, llavors seria pop, però no sé si sóc pop. I voldria ser pop? L'acord voldria ser pop o no? M'és igual. Està bé, no sé. És que pop és com és qualsevol persona. Sí, està bé. És com tenir... Pop és com tenir un 42 de peu. Hi ha més del que tu vols. O sigui, pop és el que hi ha més... O sigui, per nois tenir un 42 és on hi ha més sabates d'aquell número. Tinc un 42 de peu. Jo també tinc un 42 i mig, així. Vale. Vull dir que són els números on hi ha més marcats. Si tens un 47, has de trucar a la Nike i dir hola, perdona, tinc peu de pallasso, fas una sabata, saps? Ho podem fer al diccionari o no, el de pop? És que tens un 42 de peu. Ojalà. Seria la nostra petita aportació. Com s'ha t'acudit, allò? Segueix, va. Va, següent. Va. Seguim, en el mateix bus. Sí? El bus va ple de gent interdimensionada com vosaltres. Ara, que heu travessat aquest llindar amb tot el bus, d'acord? Nosaltres ens imaginem aquesta gent en forma etèria, com amb unes línies colorides que floten i representen les ones del so. Amb quina imatge o forma associeu la vostra música? Estic assimilant la frase, però... Sí, és en plan tot superlineal. No. Nosaltres la gent, que la veiem des de fora, veiem així. Vosaltres podeu ser... Quina forma tindria la vostra música? Dic, jo, escoltant lo vostre, per exemple, la de la Molly, per exemple, em recorda com, amb la teva estètica, que fas tu les portades, per cert, no hem dit res, amb la teva estètica com un peluix, o un... Tens una que és un cor amb atrevessat, crec, però és un peluix d'allò. Alguna forma, com que puguis tocar, la qual representa la teva música. Un objecte. Un objecte, sí. Però vull dir que no cal que sigui un objecte que puguis tocar. En formes geomètriques. No, però dic, no cal que sigui un objecte que puguis tocar. O sigui, pot ser
Tu estàs Que pensant que no tinguis- et sabies, no? Estava, És molt difícil. estava pensant com una estrella, saps? Jo crec que un coixí. Sí, mola, tu. Com per abraçar-lo de nit i així. Uau, jo no sé. Aigua. Aigua! No sé. Home, fluctua i es pot posar en tots els recipients. Encaixa en tot arreu. Sí, no sé, aigua, crec. Mola, vale, guai. Seguim. Seguim. En Porta, el rapero, el del Dragon Ball Rap, és que ho sabia, no s'entendria la broma. Sabia que no pillant la referència. Tio, em porta el de... No? No us sentit mai el rap Un rapero. del Dragon Ball, que era super meme de fa com... No. Vale, no passa res. En Porta, qui era el conductor del bus, t'obre la porta. Era la tonteria aquesta, val? Això era tota la broma. Era tota la broma, sap molt de... Sí, ja ho sé, però volia saber el context, jo què sé, tio, per tantejar. Va, davant vostre està l'edifici més majestuós mai imaginat. Òbviament, és la Facultat de Música. Està repleta de referències culturals, murals d'artistes històrics i els jardins de l'entrada plenes d'artistes compartint les seves creacions. Sí? Setegem el mut? Sí. Guai. Al vell mig, una estàtua s'alça. Aquesta facultat va ser construïda per la vostra màxima referència musical. Qui és aquest fundador o fundadora? Hòstia, és que és complicada aquesta pregunta. Però més fàcil d'entendre. Sí, aquesta s'entén una mica més. Però referència en plan de... que quan fem música pensem en aquella persona o referència de que l'escoltem molt? Vols que et siguis sincer? Sí. Vale, no et volia preguntar què t'inspira, però m'he inventat això per preguntar-te Vale. què t'inspira, vale? O sigui, que dic clar, és d'on heu agafat inspiració per fer la vostra música? Pau Vallvell. Una cosa així. Jo del Biel. Sí, Ui, Biel Colomer. Graduades a Referent. Massaviu. Teniu un grau en massa viu, eh? Sí, jo crec que justament el que volia fer era com molt diferent del que he fet fins ara. Llavors justament el dia em va dir jo crec que pots tirar per aquí i tal, no sé què, i jo va ser com, bueno, vale, sí, queda guai. Però la meva inspiració era com totalment anada. vale. Mira, tenim un amic director d'universitat. Artici d'universitat. Va, Una cosa, un moment, Perdó. que em sembla interessant. Llavors, jo, bueno, no diré ara la història, però com us poseu a escriure? Vull dir, ja teniu... Aneu escrivint mentre penseu la tonalitat o escriviu i llavors li poseu la tonalitat a la lletra? Això no he entès mai com funciona. Improviso Depèn, sí. i va sortint. Improvises cantant. Clar, i van sortint Clar. coses. O també tens a notes coses que vas apuntant, frases, jo què sé, et trenquen el cor i dius al tren, joder, tio, i fas com una nota Puta llarguíssima vida. i estàs tocant un dia la guitarra i mires les notes i a partir d'allò vas fent. Hi ha moltes maneres de crear música. Ara, si em deixes posar una parte, vaig veure una, No, sí, però vaig veure una entrevista del Flash Ice Cream Ferrés. Bueno, no, era un dels productors del Flash Ice Cream que deia lloguen una casa amb piscina i un pati que flipa de fora i estan 72 hores que sona bases de gent que van convidant i de tant en tant pues, pillen el micro, rapegen un rato sobre, ai, m'agrada, no m'agrada, no sé què, pues canviem-ho, i llavors s'hi posen. Però és com que la inspiració flueixi i crees un estat perquè tal que t'aflueixi. Com diu la Roser, estàs al tren i tens aquell mood de dir, hòstia, però estic trista, vull escoltar això, i depèn de cadascú, suposo. No, i tant. Home, però aquest has de tenir... Has de ser ja una estrella, no? Sí, per agafar una casa i tal. Ho has de tenir més. Vine. Vinga, va. Bé, fem l'últim, vale, de música? Va. És el primer dia de classe a la universitat. Igual que el Barça, el promociona Spotify. Sí? Que tenen el partnership aquest. El senyor Spotify, que t'imagines com tu vulguis, perquè és una forma etèria també, us convoca a l'auditori per fer-vos un discurs de benvinguda. Obriu els porticons amb una tremenda patada com si entréssiu en un saló del Far West. D'acord? I tal com entreu a la sala, li crideu ben fort, com si una persona de doblatge en català estigués prenent la vostra veu de darrere, i li dieu el següent. Fill del pot petit, com tornis a classificar la nostra música com a música en català, raptem a la Rosalia i li fem escoltar Antònia Font, Mishima i Sopa de Cabra fins que només canti en català. Vale? Seguidament, seguidament li llanceu a la cara els millors hits catalans mai parits, però amb ràbia, a fer-lo mal, a enviar-lo a l'hospital directe. Amb quina música en català l'heu atacat? L'Exambusto. Va, rockera aquí. Jo, li posaria Muixca, així, algo actual,
I després, merda, he pensat una altra. El tema de jo competeixo de Manel amb Pound Gang, perquè és com, saps, ho agafa tot. És el meu tema de l'estiu, d'ajuntar-nos tots els panites, birra a la mà, sense samarreta, a casa d'algú i cantar-la a ple pulmó, És molt de noi, això, Sí, és molt de noi, 100%. No. Per cert, gent, soc un noi hetero i són coses que fem. Passa res. Molt bé. Doncs passem al següent. Aquestes ja són més... Sí, ara ja són més... Sorpreses al peu, que deu dir Marc. Gràcies per l'atenció, us ho dic de veritat. I els oients també. Bé, segueixo? Vols fer una sola? Sí, no. Va, amb quina xarxa social us cremeu més la retina ocular? Instagram. Claríssim. Acaba de ser aquí pop total. Vale. En quina xarxa penges més contingut que Bruixes cremades a Amèrica entre el 1800 i el 1900? Instagram. Vale, claríssim. Sí. A més, tenim uns close friends molt potents. Intensos. Feu servir, suposo, altres xarxes també, no? Sí. Esteu a Twitter i TikTok i d'això també esteu, no? Però Instagram és el righty. Va, sabeu llegir? Sí. És puta broma, ja ho sé. Va, Són escriure, de fet. Si és que sí, és una broma que fem per... Si és que sí, quants dibuixos té el vostre llibre preferit? És broma, quin llibre us agrada moltíssim i voleu recomanar? La por de Stefan Zweig. A veure, un resumet molt curt. És superprim, el primer, jo crec que això és molt bo. I llavors també és com que passes tota la... O sigui, tu passes, no por de... Passes angoixa. Sents molt l'angoixa del personatge. I al final hi ha com un plot twist i dius, vale. I llavors et dona com moraleja de vida. És que no us puc dir molt perquè és molt curt. No, ens encanta, quan no coneixem llibres, que ens acostuma a passar molt, perquè no estudiem el mateix que tu, literatura. Llavors demanem una sinopsis perquè a veure si a la gent li convenç i podem arribar. Bueno, jo només diré, o sigui, és el llibre que vaig dir, m'agrada llegir com a persona adulta, saps? En plan, no llegint històries d'amor d'aquestes com cutres. Molt bé. Posarem a la descripció sempre tots els links, els buscarem i els posarem, vale? Molly, què ens tens a dir tu? Jo el Mont Groc. No sé si l'heu vist. Superacorde amb el podcast, vamos! És veritat, quin comet groc. És un lore. I és de l'Albert Espinosa. L'he llegit, crec, però fa temps, És guai. L'he llegit. Per anar rellegint està guai. Sí. Molt bé, guai. No sabem lo gamers que sou. Si poguéssiu viure en un videojoc, a on viuríeu? Jo és que no en sé. Només he jugat a Call of Duty. Et recomano no viure I no hi viuries, no? No hi viuries, saps? Llavors no. Però podries morir molts cops i fa respawn. És veritat, ets immortal. En el fons ets immortal. Passa que només pots disparar penya. Ja, és horrible, no acaba de viure per això. Jo Animal Crossing o el New Style Boutique i comprar molta roba. Abans has dit lo de Harry Potter i m'hi has fet pensar. Han tret un joc de Harry Potter ara. Que vius a Hogwarts i tal. Sí. És que l'Adrián Grosser va dir aquest, l'últim cop. Sí, és que són els típics, crec que són com molt liosos. Quan treuen un videojoc d'una sèrie o... De jugar, vols dir? Sí. Sí, aquell li han ficat masses coses. L'Animal Crossing és com vida adulta, tens un sou de puta mare, vas a pescar, saps? Sí, estàs de puta mare. Molt bé. Quin podcast escolteu? O escolteu algun podcast? Jo sí, d'entrevistes, molt. I llavors després també m'agraden molt, en plan, és que això és molt de noia, de veritat, sóc una basic white girl, de com hot girl talks, coses així que et diuen manifesta i seràs rica, saps? I jo dic sí. Per això faig pilates, saps? Tot va lligat. Tot va lligat. Vol recomanar algun en específic? M'agrada molt Gent de Merda i La Guàrdia Podcast. Jo Gent de Merda me l'escolto de tant en tant. Em cau molt bé. Està bé. Són d'aquí. Són de Barna? Clar, Gent de Merda és en català. Sí, són de Barna. No sé si totes. Són de Barna, crec. Sí, la són. Jo, el de la pija i la kinky. També. La Lola també, me l'he esperat l'altre dia al cotxe també. I el Faro. Aquest no el conec. És molt guai, és com que tenen converses super com íntimes i de família. I com, no sé, tot super calmat amb els famosos. És com, no sé, un ambient molt guai. Doncs mira, una mica el que volem fer nosaltres. Que no sabem si ho estem aconseguint o no. I com has dit? El Faro. El Faro. L'escoltaré. Sí. Bueno, podem agafar idees. Aquí el que volem és això, que la gent es senti a gust i tenir un rato llarg per poder parlar de coses. Què és el que hem de fer ara? Que passem a la discussió. Va, som-hi.
Molt bé, doncs passem a la secció de la xerradeta, que avui, aprofitant que us tenim aquí a vosaltres, volíem parlar del panorama de la música en general. Jo últimament estic descobrint bastant el panorama en català, és a dir, descobrint que hi ha coses que cada vegada m'agraden més, però volem parlar una mica del poder que té la música per transformar la gent, per enviar missatges, per inspirar i per crear un canvi, al final, a la humanitat. Llavors, com a primer hot take que volíem proposar així per obrir el meló, de banda a banda, és que creiem que últimament no hi ha hagut gaires fets històrics a la nostra generació, aquí on vivim, a part de, jo què sé, com a molts hi vols posar el divendres aquell d'Urquinaona que es van tirar 4 adoquins, vale? Però vull dir, no hi ha hagut mai una gran revolta. Llavors, de les grans revoltes han sortit grans moviments i en aquests moviments ha sortit molta música revolucionària, que és aquella que trenca esquemes, la música es fica amb tot i és superanàrquica i creiem que són punts d'inflexió en aquest punt. Llavors, creieu que ens falten moviments anàrquics i de trencar-ho tot, com a jovent, com a jovent que surt amb la música, o creieu que amb la música ho podríem propulsar una mica més? Si és que fa falta. Des del meu punt de vista és que hi ha moltes coses a canviar i des de la nostra jovent, com estem ja molt ben aposentados per on hem sortit i la gran majoria de l'ambient de per aquí és com la gent té una casa i on està bé i tens totes les necessitats ja cobertes, però sempre podem demanar més, no? Sempre es pot fer les coses millor. Llavors, quina visió teniu vosaltres amb la música? Bueno, Lluís, tu també. Jo ja he fet com el meu statement. Llavors, la creiem, però... Exacte. Creus? Sí, que ho he fet des del meu punt, des del meu punt totalment. Però quina visió teniu amb la música? Creieu que es pot fer algun canvi? És necessari? No és necessari? S'està fent, però no arriba? Què en penseu tot això? O sigui, vols dir fer servir la música com a eina... Reivindicativa. Jo crec que justament ara el que s'està reivindicant molt és que no cal que ho sigui. Que pots fer música i ja està, i que no cal que hi hagi política al darrere com intencionada. O sigui que, saps, vols parlar de que t'agrada un noi, saps, i ja està. No sé com... Jo crec que primer ve la revolta, diguem, en tots aquests casos que han passat, primer ve la reivindicació, les manifestacions i tots aquests temes, i llavors, quan passa el moviment, és quan llavors la música surt representa aquell moment. Ara, és que se m'ha acudit un exemple horrorós, em sap molt de greu, perquè em matareu, perquè no és una revolta ni de conya. Però, per exemple, un tema que sabreu, la Kings League, ¿vale? Gigantes, ha dit l'himne, ¿vale? Gigantes no va treure l'himne per reivindicar res ni res, però s'ha tornat amb l'himne de la Kings League. Saps? És a dir, hi va haver com la Kings League, es va treure la cançó i llavors s'ha tornat per tots els jugadors l'himne de la cançó. Però no ha sigut al revés, saps? No crec que... O sigui, tu com a artista pots enfocar-te a alguna cosa, no? Reivindicar alguna cosa específicament, però crec que no és com que tu generes el moviment. Tu hi ha moviment i tu aportes al moviment o fas èmfasis, però no el generes. Aprofites el moment, també, no? Segurament. Que ha creat això. Segurament. Sí. Exacte, jo és el que anava a dir una mica. La música és molt útil, però crec que tampoc cal utilitzar la música per crear la revolta. Crec que hi ha 1000 maneres de crear la revolta i la música és com un reforç que és molt heavy, molt guai, però crec que la música ara mateix és el que ha dit la Roser, saps? S'utilitza per altres coses que potser no són una revolta política ni social, però es parlen de temes que ara mateix els joves és el que ens incumbeix, saps? D'alguna manera, perquè estem vivint. A veure, jo he volgut ser una mica extremista aquí, perquè tirant endarrere la música dels carrers de Harlem, on s'ajuntaven tota la gent que vivia al carrer, superpobresa, i es posaven a rapejar per un món millor, doncs com vaig agafar una mica de la idea, i també és molt cultura de hip-hop, de salir de la calle i arribar a l'estrellato i tal, i com mola aquest argument, però estic super d'acord en que no tota la música té perquè sí, i si una cançó sona bé i et fa estar millor alegre, que és el que va dir en Joan l'altre dia, que diu, si una música l'únic propòsit que té és fer-te sentir millor, perquè estàs més a gust, o connectar més amb els teus pensaments dintre de, hòstia, estic sad i no sé com expressar-ho, i la música t'ajuda, estic super d'acord amb vosaltres. L'únic és que últimament trobo a faltar aquest punt, de dir, hòstia, jo voldria canviar moltes coses, si em miréssiu les notes del mòbil, jo també m'escric coses, passa que no en tinc ni puta idea de cantar, ni sabria com fer-ho ni res, però també és com més difícil també, dir ben bé què voldries aquesta revolta, saps? Què necessites? Llavors veig moltes notícies dels joves de costa emancipar-se, les feines són una merda, no es confia en nosaltres, no hi ha llocs d'oci per nosaltres, és com, joder, tio, tinc 1000 crits a dintre per dir que les coses poden anar millor. Llavors és com, joder, amb la música m'agradaria que algú també s'impliqués. Bueno, era per setejar una miqueta l'ambient. I de fet, igual
ara potser podeu respondre això vosaltres més, en quina premissa feu música? És a dir, per què us poseu a fer música? Perquè igual sí que ara és com una manera de viure, pot ser una feina que, joder, si és la teva feina, doncs segurament és el vostre somni, no? I justament buscant que sigui la vostra feina es deixa enrere, no?, el sentit aquest, el sentiment de revolta i tot això que vols dir per fer la música que li agradi a la gent, no?, i que tu puguis viure d'això. Llavors, amb tot això vull dir, per què fer música? A veure, o sigui, no comences per viure d'això perquè és que és molt difícil poder dir només faig això. La gent inclús més top ha de fer de profe de música, saps? Molts cops. I també perquè va molt per temporades. Per enviar-lo, no? No. Bueno, també, de fet, també fan a profe. I jo crec que, bueno, jo en el meu cas és perquè em venia de gust. Bueno, és que no sé, és com que et surts sol i, sí, no? I vas fent i et van sortint bé les coses i vas tirant. No sé. O sigui, és com... Igual que si li preguntes a algú per què vas començar a dibuixar, no és que un dia diguis, vaig a començar a dibuixar. Però és diferent començar a dibuixar o començar a fer música, no fer, sinó composar i tocar-la, que produir-la, penjar-la a Spotify i fer la promo, no? Clar, bueno, i això en el meu cas va ser perquè em va venir una mica donat. Em van obrir el Xavier Coca i l'Oriol de Ramon, que són els de Detallets, i em van dir, sí? Sí, em van dir, hem vist que tens uns temes, tal, et volem produir. I em van, per això fa el 2020. I em van produir un tema i ja està. Això no sabia, jo tampoc. Jo us he buscat a les dues en l'Spotify i posa la primera cançó penjada és el 2021. M'estàs dient, ja tenies aquestes gravades d'abans i vas penjar-ho més tard? No, o sigui, bueno, doncs 2021, m'he equivocat. Vale, perdona. Perdó. No. Perdó, era per saber si les que hi havia, perquè tens l'àlbum més recent i llavors tenen uns singles més al principi i pensava que aquestes persones les que havien fet amb ells i no ho sabia. Sí, o sigui, no, la primera, que és Sorra, Sol i Aigua, va ser amb ells. I jo tenia penjat en plan amb la guitarra cutre a Instagram. I llavors em van obrir per això. Hòstia, doncs vas començar molt fort, no? Bueno, els Detallets també estaven creixent, no són el que són ara. Sí, tenien com 7.000 seguidors, saps? O sigui, també ara són molt heavies, però abans no tant. A veure, no et justifiquis tant en el per què, o no sé per què tampoc ho preguntem molt, quan nosaltres ens diuen per què fem un podcast? I el que diem ben surt és per expressar-nos i per parlar de coses que vull parlar. I suposo que la música és la teva manera, bueno, la vostra manera, no?, de dir el que penseu. Jo no gaire, jo és que no... O sigui, em fa pena a vegades perquè penso, tot el que canto mai ho penso. O sigui, no són coses que m'hagin passat ni que hagi... Simplement m'ho passo molt bé, saps? Inventant-me coses i queda bé i fa il·lusió, et sents pues bé i punt, ho treus i si a la gent li agrada millor i si no, pues també molt bé. És teu i ja està. Sí, però la intenció mai... No me l'esperava, jo. Ja, molts cops m'ho pregunten i penso, és que sap greu, però... No, jo crec que no sap greu, perquè de fet és superguai, o sigui, de fet jo com ho reivindico molt, que és com, no sé, la gent que escriu llibres no li demanes que tot el que escriu sigui real, saps? Ho hagi viscut. Clar, és com, tio, no sé si en ve de gust inventar-me una història mala. Clar, jo escolto música i no penso, el cantant aquest estarà sentint això, me la suda. O sigui, jo m'ho porto al meu terreny, saps? I per això m'agrada. No perquè el cantant hagi sentit el mateix que... També hi ha el debat de dir no em pots anar de trap life, full gangsta, de que has vist el que has vist al carrer, de que els meus germans han mort, no sé què, i després ser, jo què sé, tio, el Jack Harlow, saps? Si ets blanquito, que no t'ha passat res, no sé què. Vull dir, el que dius, tio, si estàs parlant d'històries d'amor, que el que pots fer és arribar en aquell personatge, vale, però si t'estàs venent a tu com a persona i vas aquí, que ets el puto amo, i realment després no... Però i ara per què no? Ets el puto amo o no? Tio, perquè... Si arribes a molta gent, al final de tot, arribes a molta gent i la gent està content, bueno, li representa allò, ets el puto amo o no? Encara que no siguis allò, tu has fet alguna que ha arribat a molta gent, li ha agradat a molta gent, pot ser el puto amo. Un tema que vull parlar és el tema de l'ego. Passa que jo crec que l'ego ha d'anar justificat. O sigui, que a mi el Kanye vingui i em digui que és Déu, li dic, vols que et xupi la tita? Kanye, em sembla genial. Vale? Llavors, o sigui, dic guai. Som-hi totes. Vale? O sigui, som-hi. Llavors, que em fa ràbia que sigui tan engreïdo i tan crescut i tot plegat, sí. M'agrada més la gent humil i tot plegat, sí. Però quan ets el puto amo i estàs al top i em poso la teva música de fa 15 anys i em fa sentir el que em fa sentir, et dic, pues ok. L'únic que dic és, en el món del rap, pues hi ha molta gent que va del que no és, tio, i no has de tocar per a terra, és el que va. És el reflex que volia donar. Sí, no, però jo feia la reflexió justament amb el que han dit elles, no? De que tu escrius el que et dona la puta gana, bàsicament. Sí, em dona la puta gana. O sigui, Juli César, el 1904,
perquè sí. Encara, 1904, saps? Sí, 1904. Pues ho soc. Té màquina del temps, ara, el Juli. Sí, ho soc i ja està, no? I si la gent li agrada, ja està, no? Sí, totalment. Vale, pues Però- tu el criticaràs perquè no et ries, no? O no, Vull dir, no Jo estic no. dient a tu. Però Jo vaig a ser puta casa, li perdo un palaç. No, però dic, és el que deien elles una mica i és veritat. depèn de quin rotllo vagis. Sí, però també jo entenc el Però ponètic clar, que et aquest de... cancel·laran. Clar, tu tampoc pots anar cantant de, tio, surto al carrer i disparo gent i no sé, saps? Bueno, jo entenc què vols dir també. O sigui, és molt diferent inventar-te una història d'amor o coses a partir d'una experiència viscuda, fer-la més grossa, que jo crec que en el fons és el que fem. En plan, jo he sentit això algun cop a la meva vida, em vaig inventar una història que expliqui això inconscientment. Que és molt diferent que vendre això, una imatge d'algú que no ets. No, a veure, a mi el storytelling en la música m'encanta. O sigui, els Amics de les Arts, el Manel, t'expliquen una història en la mateixa cançó i no té per què haver-li passat allò, Clar, saps? però ells no estan dient... Aquí és el que Sí, vinc. perquè ells aquí és el que venen, vinc. et diuen directament, és com si digués, soc la Roser, soc la putama i em follo tots els tios... Bueno, és que això fa la Batgel, i és veritat. però m'enteneu, no? O sigui, i quan no... Bueno, sí, és igual, m'estic liant. No, sí, però se t'entens. Però hi ha un punt ètic que jo entenc, i sobretot quan es barregen coses així com d'apropiació cultural, que a més aquesta música ha nascut justament en termes polítics, saps? Per reivindicar coses. Llavors jo entenc que, pues, tio, si te la roba, o sigui, un tio que és privilegiat te l'agafa i pues, fa ràbia, saps? I no toca. L'únic, jo em sento privilegiat i és com, ara no puc fer rap. I és com, llavors hi penso Clar, i dic, pots fer rap. puc fer rap, però no aniré de que sóc un negrata, Claro, vaig és del perquè no ho hood ets. i no sé què, perquè no puto soc. Llavors, Sí. llavors és això de no vendre el que no ets. Llavors, per mi, tio, explicar una història que no t'ha passat mai, els meus raperos de referència són el KCO i el Kendrick Lamar, que ho fan moltíssim, i m'agrada molt, perquè és com empatitzes moltíssim i et fiques just en aquell paper. L'únic és de no anar més gran del que ets, o no explicar, sí, o sigui, sí. perquè com a artista vens la teva imatge, o sigui, vens el teu producte, que és la música, però, joder, tira bastant quan vas repenjat en la teva imatge i entrevistes, i ara faig aquest vol, un directe, i tot. Vens una persona, el màrqueting està envolta teu, no... Sí, sí. Suposo que el límit també estem posant un límit, no? Estem parlant de límits aquí, fins on pots representar alguna altra cosa que no ets, no? I el límit, m'ha recordat, per cert, molt els límits de l'humor, però el límit, clar, tu tens una influència quan tu treus música, perquè té una repercussió, però al final pues, la treus a l'exterior, la pots consumir qualsevol, inclús un nen, no? Llavors, que ojo amb el que dius, sí que és veritat, si comences a parlar d'armes, si comences a parlar de X temes, igual, pues, no, si no ho ets, si no ho has viscut, pots fer mal a altres persones i aquí és on posaríem el límit, no? Pues sí. Podeu estar d'acord? Obro un altre meló. Vale? Jo crec que aquest t'ha quedat... Vale. Què en penseu de que la música hi hagi molta gent que se la prengui com només un negoci i facin fast food? Que és com el màxim referència i com per explicar això volia explicar rotllo. El Ras, el rapero d'Amèrica, sabeu qui és? El rus? Ah, sí. Vale, és que vale, he dit en comptes de U. Però el rus va fer com va craquejar el sistema i va dir, vale, com he de fer perquè Spotify em doni reproduccions i què ho he de fer i tal. I va veure que si treia música cada divendres, que és quan treuen les llistes aquelles de novedades setmanals, no sé què, sempre el ficaven en aquestes llistes. I aquestes llistes eren molt més escoltades del que si ho treia ell només. Llavors va estar-se, crec que 7 mesos, 8 mesos, traient música cada divendres. Un tema. Que està molt bé de forma màrqueting perquè va créixer moltíssim amb tota la repercussió que va tenir, tots els diners que va guanyar. Després va muntar el seu àlbum i va dir, vale, he guanyat finançació per fer el que jo volia, sincerament. Però llavors t'escoltes el 90% de les cançons aquestes que eren cada divendres i no et diuen res. És molar per molar i quedar bé per quedar bé. Llavors, el que us vingui és, moltíssima gent es posa la data, perquè al final ets tu el teu propi, soy mi propio jefe, soy artista. Pues, tu mateix et poses la data aquesta de vull treure música pues, cada setmana o aquest divendres perquè hi ha bombazo i realment no deixes que la inspiració flueixi o parlis ben bé del que vols. Llavors, com us ho preneu vosaltres? Perquè, perdó per la xava, però el que he vist és sou músiques que traieu molt de tant més espontani perquè aneu fent altres coses. Sí, jo crec que depèn de la persona. Jo si pogués trauria cada setmana, saps? M'encantaria treure cada setmana, però és un tema ja de temps. Llavors, jo crec que, no sé, potser hi ha gent que sí que ho fa molt de fast food, me la suda aquesta cançó, la trec i si va bé, bé, si no, també m'és igual, no li tinc ni carinyo a la cançó. Això, segueixo pensant que és una decisió de cadascú, que tampoc és criticable, vull dir, tu tens el dret a treure una cançó de merda, saps? Si vols. Llavors, no sé, crec que no criticaria cap dels dos, al final és el públic qui escolta i decideix, llavors potser encara criticaria més el criteri que tu tens d'escoltar una cançó que no pas l'artista que la treu. Sí, totalment. Jo també penso això. O sigui, sí, ja està, res més a dir. Has parlat superbé.
Ha Lluís- parlat molt bé. Sí, a veure... Sí, a veure, aquí teníem apuntat, per exemple, que hi ha una fricció sistemàtica de l'actual capitalisme amb el fast pacing, de que s'ha de consumir, s'ha de consumir, s'ha de consumir tot el rato, tenen productes a la cara, ho parlàvem just ara abans de gravar, del màrqueting i que crida i com t'ho venen, i llavors hi ha la seva repercussió en l'expressió artística, de si realment et posen totes aquestes normes a sobre teu i et deixen crear com tu vols crear. Tu dius, hòstia, tu potser, Moli, tens una creativitat espectacular que et dona per cada setmana fer una cançó de puta mare de la qual hi confies, o allò, el producte que queda ha estat molt bé, però quan portes 2 mesos fent-ho cada setmana, portes 8 cançons, a la 9ª potser dius estic una mica saturada, ho he de fer perquè d'allò o realment em surt de dini? Perquè, primer, el nostre en Joan, el nostre producer d'aquí, ho diu, ho alberga molt aquesta, o sigui, parla molt d'aquest sistema de dir fer les coses quan tens la inspiració i quan estàs ficat 100%, vull dir, volíem parlar com d'aquest tema. Sí, però també, saps la frase aquesta de que la inspiració et pilla i treballa, no sé què, també jo crec que és important. O sigui, no estaràs al sofà, o sigui, et vindran totes les idees, saps? També has de com buscar una mica a vegades. Vull dir, que potser estàs buscant molt de temps i just quan dius, vale, no busco, et ve, però t'ha servit d'alguna cosa, saps? Jo crec també. I és el que anava a dir, com si treus un tema cada divendres, potser no són tots tan bons, però tu vas aprenent i al final fas un puto hit, saps? No sé. Perdó, no, crees experiència en fer les coses, faràs millor al final, això sí. I no, jo volia dir que també hi ha gent que és un negoci, saps? I que al final també ho entenc, que hi ha gent que es dedica a això, que potser està 2 anys, que no li ve la inspiració, però té una pressió al darrere, que la puc entendre, saps? No m'ha passat, però la puc entendre perfectament, de dir, entenc que et treguis les coses sense estar inspirat, perquè al final de tu depèn molta gent, saps? Hi ha gent que ho espera, tu... No sé, és com hi ha tantes coses a tenir en compte que penso, si treu una cançó sense estar inspirat, és pitjor per ell que pels altres, saps? Al final... Bueno, però en el producte es veurà reflexat. Depèn, Sí. hi ha gent que no, hi ha gent que fa coses que a ell no li agraden i als altres els encanta, saps? A mi m'ha passat i és com, què? Llavors, no sé. I potser no tant... El problema no és la cançó, sinó que, o sigui, a mi em preocupa si la persona no creu en el projecte en general, saps? Que és com, tio, llavors no té cap mena de sentit el que estàs fent, saps? Però també és això, si et dona pasta i depèn... Quan ja estàs molt fotut en la indústria, jo entenc que hi ha com molts factors. Llavors, no sé. I vosaltres que heu creat, com és la vostra situació ideal per crear? Diguem... Espai de... Sí, el que vulgueu vosaltres. Jo deia més de dies, rotllo, això, us poseu a sentar, us assenteu i dieu, vaig a composar, o si ja tinguéssiu pagat tota la vida, saps? Allò de, ja estàs jubilada i fas això perquè t'agrada. O ja ho feu així. Jo quan m'avorreixo totalment, i m'avorreixo sovint, així que... O sigui, estic a casa i dic, fuà, pues agafo la guitarra, aviam si surt alguna cosa, saps? Com a hobby, és un passatemps més. Sí, és totalment. I llavors, és com un joc. Vas encaixant peces fins que tot queda bé i dius, oh, que bé, he acabat, saps? He guanyat. I ja està, i tens una cançó més. I a vegades no queda bé i no has guanyat. És com que l'endemà, saps? Tornes a Sí, hi ha com començar. un orgull aquest de... Sí. Bueno, i que després també és molt diferent quan ho fas amb la guitarra que quan ja dius, vale, tinc el tema, anem-lo a produir. O sigui, hi ha com molts passos. Molts passos. Sí. Jo, tio, és que ara no tinc temps per res horrible, però normalment és quan estic estudiant música que m'obligo, com dic, vale, anem a estudiar, tal. Que no acabo estudiant i acabo com traient acords i cantant. I estudies música com? Sí. Autodidactament, sí. Ah, no, estic a l'escola de Quilines. Vale. Vale. Llavors et posen feina, tu en comptes de fer feina, fas cançons. Sí. O sigui, els hi fas un màster als professors, no? No m'ha de fer això. No, però molt bé, eh? A veure, retornant, en la comparació aquesta que us deia del fast pacing i tot plegat, llavors és que hi ha altres casos de gent que ha tret super poca música, com ara tothom fa referència. Per a gent que sou gamers, el Frank Ocean és el Souls. O sigui, bàsicament tota la música té referència a alguna cosa, tots els jocs tenen referència als Souls, els Dark Souls, llavors és com sempre ho fan. Bé, és igual. Tornant a la realitat, com molta música és, no, és com una mica Frank Ocean, tal. Tothom ha sigut com molt inspirat, saps, per Frank Ocean. I és com el clar exemple que hem trobat de molt poca música, que se la veu superpersonal i que tot i tenint 3 àlbums i mig, saps, ha fet una fanbase brutalíssima, com per haver-se d'esperar 2 horaques al puto Coachella perquè va voler treure tot el puto gel de l'escenari, saps? Llavors, com que la gent sigui tan fan per aquest motiu. Llavors, creieu que el Frank Ocean ha trencat una miqueta el sistema i us ho ha fet a la seva manera i realment li ha anat també? És un
és un unicornio d'un Wonder o creieu que realment és una bona manera de fer-ho i que això realment en el fons funciona, si ho fas diferent als altres? No sé si teniu alguna cosa a dir, potser és molta informació, no sé si teniu... Tampoc estava Sí, així. penso que a vegades sí que pots com fer alguna cosa super diferent al que s'està fent i no agrada, de fet hi ha moltíssima gent que ho fa i no surt bé, i hi ha gent que li toca la loteria i pel que sigui agrada, saps, això diferent que ha fet. Llavors, clar, sí, és una bona manera, no, això de marcar la diferència, però han de quadrar tantes petites coses que tu no pots controlar perquè surti bé, que és com, si ho vols fer perquè a tu t'agrada, endavant, saps? Però tampoc crec que és la idea de forçar-ho al màxim, de ser diferent a posta perquè a la gent li agradi, perquè llavors t'emportaràs un xasco, jo crec. Sí. O no, però és aleatori. De fet, tu tens una cançó... Bueno, avui he mirat. I la cançó que jo em sé, crec, és la que té moltes reproduccions i l'altra és moltes menys. Sí. I no has fet res diferent. No, de fet, ho vaig fer totalment diferent. I Ah, vas fer diferent? Sí. Ah, doncs mira. Aquest és el problema, saps? Que m'agrada molt una que per mi, o sigui, m'agrada moltíssim i tal, però no considero que sigui jo, saps? I llavors de cop vaig com començar potser a fer coses que m'agradaven com més a mi i el feedback ha sigut com molt, molt menys, saps? I a la gent li ha arribat molt menys, també perquè han sigut en castellà algunes, potser... No ho sé. L'última que has fet és en castellà, no? La de 7 d'abril? 7 de abril, cicatrices y los versos que me guardo por tener algo de ti, que és una altra. La de la que parleu és la de la nit del plor? Sí. Sí, no? El hit. Hòstia, o sigui que tu sí que en aquest cas ho vas fer diferent. Llavors... I no em va sortir bé, o sigui, vaig fer... O sigui, realment la de la nit del plor és molt la música catalana que s'està fent ara, saps? Sí. És com que pega bastant, saps? Llavors vaig intentar com fer alguna més diferent al que s'està fent ara, que és el que a mi m'agrada, i vaig veure que no funcionava, saps? I va ser com un, bueno, és la vida. Clar, és que també... A tu? No, Digues, bueno, no, a mi és que... O sigui, tampoc... La Molly va tenir com un hit molt heavy. O sigui, i més va ser com el primer que vas treure. Vull dir que... Com que el xoc també... Jo, com tot és bastant semblant, tot el que vaig traient. No, jo però també penso que tampoc s'ha de posar com pressió als artistes i menys quan acabem de començar de com fer un estil o com... És que no té cap mena de sentit. Òbviament, doncs, si em canviaré el cabell i potser canvio de feina i canvio de vida, doncs, òbviament, la meva música canviarà i potser és que no vull canviar, em canvien els gustos i vull canviar el que faig i crec que també, o sigui, que això no pots dir, no, només faig això, no és realista. Bueno, hi ha gent que ho fa i... També és I els va intel·ligent, bé. d'alguna manera fer-ho. Jo a vegades ho penso. La gent sap què s'espera quan et va escoltar tu. Saps? Si és un grup de rock, Exacte. és que els típics grups de rock d'abans dels 70-80 serà un grup de rock tota la teva puta vida. Que després al final faràs més balades, vale, però és allò. I ara els artistes són... A mi m'agrada molt més també, perquè són... no són homogenis, tio. Vas provant... Tens èpoques, vas més per projectes... Però jo què sé, per exemple, ara la Julieta o The Tallets tenen com un projecte superclar, saps? I això a mi em fa escoltar-los molt més, perquè és com... No sé, és com que ja m'agrada el que fas, llavors el que escolti després m'agradarà 100%, perquè com ja m'ha agradat l'anterior, això també. Ja saps? m'has guanyat. Sí, Exacte, ja m'has guanyat. però clar, si ho van fent a poc, per exemple, els Manel van començar com superacústic tal i després van anar introduint, però a poc si vas mirant, o sigui, mires el primer àlbum i l'últim i dius, what the fuck, però si vas mirant com per àlbums, vas veient que van com introduint a poc coses i llavors la majoria de gent s'hi ha quedat, saps? No sé, penso... Depèn de com ho facis. O sigui, la Julieta ara, per exemple, potser anirà canviant, però com que també, parlant de gent que treu música molt sovint, la Julieta no para. Clar. Ho ha patat. Fa patat, sí, poquet sí. i està a la cresta de l'ola. Sí, però vull dir que treu música molt sovint, justament, que doncs, si cada tema que treu el va modificant una mica i va afegint coses diferents, doncs al final la gent que al principi estava també seguirà, saps? Com que vas acostumant l'orella. I mola veure el progrés. I també és allò, si ara mateix tot tan ràpid, tot plegat, si t'estanques amb una cosa, potser ara no triomfes. Exacte, jo crec que és anar canviant, però sempre una mica en la línia, saps? Sí. Però anar canviant, saps? Com el house minimal, allò de... I llavors li afegeixes un instrument, llavors li afegeixes un altre, i llavors, no? Com anar fent el build-up de tot plegat. Això a mi molt em fa pensar en TikTok, com que ens ha moldejat l'algoritme, tio. Em fa molta por això, perquè jo no faig cap vídeo viral i la gent fa vídeos virals, la cançó de cop té 2 milions de reproduccions i jo és que no sé fer cap vídeo que... I penso... Els TikToks són forts. És que és molt fort. La publicitat que pots fer arrel d'un vídeo per una cançó és bestial. I ara, sense això, és que no saps com fer-ho, saps? No, és que et dona una eina brutal. Però a més, sí, jo deia sobretot perquè, no sé si parlàvem abans del màrqueting, fora càmeres i tal, que al final
el màrqueting que t'ensenya una mica és a organitzar-ho tot, no? Perquè Google, l'algoritme, ho sàpiga ordenar. Llavors, és com una mica que ja estem nosaltres moldejats així, nosaltres que som gent Z, que hem nascut ja amb això, amb els mòbils i tal, doncs com que ja esperem que els artistes, saps, ho facin ordenadet, saps? Tu o estàs en aquest gènere o no. Tu vas canviant de gènere i em vas moldejant, saps? Com molt organitzadet tot, però llavors quan hi ha canvis molt grans igual no ens agradaria tant. La gent ha d'estar acostumada a lo que va a consumir, tot i que depèn de cadascú. A mi m'agrada que em sorprenguin, tio. No m'esperava aquesta balada d'aquell grup de rock i just m'apega moltíssim perquè m'agrada la música tranquil·la. Al final agafes un públic que potser no és el públic que... Clar, però ja et deixen de seguir. També. Després és com que has d'anar aconseguint públics diferents tot el rato i és com... Si ja tens un públic establert, llavors de cop voler aconseguir un altre és molt arriscat. Us mengeu molt el cap amb TikTok o no? No, jo no, perquè també, no sé, també penso que amb els temes així més tranquils, que és com el que fem nosaltres, no funciona tant. No és el seu públic, que va. El TikTok ha de ser tot superestimulat, molts colors... Sí, vull dir, jo he penjat cançons perquè penso, no sé, tio... Per si sona la flauta. Sí, però crec que és com algo més com reggaeton i així et funciona segurament més. Els balls i tot això. Sí. També és el que hi ha més. Ara, clar, tot dintre el tema d'urban, però clar, el reggaeton, trap i tot això. Llavors, per això hem començat, el tema ens va venir tot això de dir, joder, és que ara no hi ha missatge perquè tot té com el color guarra i mira mi pistola, les dineros i no sé què. Llavors, clar, vam venir d'aquí i dir, hòstia, ens falta missatge en moltes cançons. I venia vosaltres, que sou les nostres referències de música cookie i el desamor i tractar amb les persones com a persones i tal. I vam dir, joder, anem a treure aquest tema, a veure on arribem. Però és que a mi, per exemple, també m'agrada que digui... O sigui, per exemple, Muixca, perdoneu, estic molt pesada amb aquest tema. Fan. Però m'agrada cada cop i volta digui això, barres, guarres i coses així, perquè és que té raó, també. I jo també ho penso, saps? Jo no m'atreveixo a dir una cançó, però és perquè prefereixo dir-te, va, et faig una moixaina i, saps? Però que a mi una tia digui, pues em poses catxonda, m'agrada també, saps? Té com el color guarres. Una mica de tot. Total, jo tindré un dia que em podré escoltar Tupac i la revolució dels carrers i després m'escolto el Teuma, que m'encanta el Teuma, i el Teuma és... Vaig drogadíssim, i soc al rei de la ciutat, no sé què, i em sento de puta mare, també. Clar, i només t'has pres un cacaulat, saps? Exacte. Però no passa res, o sigui... Però és la gràcia de la música, penso, com que hi hagi de tot. O sigui, jo últimament com m'agrada molt escoltar justament música que sona així com superdirecta, saps? No sé. Menys rodeos. I tant. A veure, són les 6 i 7. Llavors, anem bé. Anem a fer l'última pregunta que volíem tancar amb això i passem a les següents seccions. Us sembla bé? Vale. Us volíem... Tant les situacions que teniu ara, comencem, estem fent diferents projectes, tot plegat, volem saber fins a quin punt heu arribat a imaginar-vos-lo d'endavant. Perquè nosaltres just hem tingut una setmana, abans us estava explicant lo del projecte del final de temporada, tot plegat, que no us direm res, ja veureu. I nosaltres hem començat aquesta setmana just a mirar com més enllà, què ens depara el futur i tot plegat. Llavors, us presentem la següent situació. És l'hora de somiar amb els ulls oberts, d'acord? Sense límits, sense por i com la màgica d'Oremi. Què és el que més us agrada fer com a artistes? Què és el que més us agradaria fer com a artistes en un futur? Imagina't que ho heu patat o teniu diners il·limitats i podeu fer... Sou uns nepo babies com la Su i us paguen tot plegat. Llavors, quin és el gran projecte de dir més endavant? Hòstia, m'encantaria. A mi, personalment, no estar de cara al públic i composar per gent. I potser el meu personatge deixar-lo una mica més enrere. No cantar tu. Sí, mola molt de cantar jo i m'encanta, l'únic que hi ha tot el tema de concerts, jo què sé, una entrevista, o sigui, és com que em poso massa nerviosa, em pateixo massa... No sé, és com que em jutjo massa i no sóc de jutjar-me massa i això em fa ràbia, saps? Llavors com que realment el que m'agrada no és... O sigui, òbviament m'agrada cantar i la veu i la posada en escena, però no és el meu, ni sento que arribi a ser-ho mai. Crec que el meu és més escriure i pensar les melodies. Llavors, si en un futur puc centrar-me a això, jo ja sóc feliç, en plan, no necessitaria res més. És molt diferent, m'agrada molt aquesta resposta. És rotllo Ferran Romero, de No vaig a entrevistes i també... O Auronplay, tio. A mi m'ha semblat molt Auronplay. Soc Auronplay. Perquè no li agrada... En plan, perquè no s'ha vol... fet famós i tal, però no li agraden els estallar-lo. esdeveniments. Es posa nerviós, veu el públic i es posa nerviós. Però si veus números, doncs va, són números. Exacte, si veus números... Jo no sé si és un paper o no. No sóc molt fan, jo tampoc, potser l'estic en mat ara, però jo... La meva parella. Sí, que és molt fan. Però dic, jo no sé si és un paper o no. Potser és allò de dir, no vull estar aquí, o... Quan ets ja molt famós dius, ara no vull ser famós, ara vull anar a comprar el pa i que no demanin 50 fotos. Et paguen anar a Miami, no sé què, a la Twitch, bla, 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 el que sigui,
tot pagat i a l'hotel de 5 estrelles. I dius que no t'agradarà anar allà, Bueno, que hi haurà persones. Però jo entenc ara la por a ser massa ric o ser massa famós, però això és un altre No, tema. massa ric no. Jo no tinc por. No sap greu. Us ho dic ara. Jo tenir tants diners que no sé què fer amb ells i sentir-me amb por de... El regales, jo que sé, pots fer moltes coses. Sí. Ja ho trobaries. Sí, famós però és un bueno, altre ara mateix, en plan, em donen masses diners i m'agobiaria. Però, tio, passaria malament. No necessito tampoc moltíssim. M'agradaria tenir diners i no preocupar-me, òbviament. Però, no, en sèrio, què sé, tio, cadascú té... Com t'has d'agobiar? Però no els mires. Igual que ara fas. Que No, però vull dir, tio, ara no els miro perquè... Ara no mires la compte perquè hi ha pocs. No els miro perquè no no hi mires són, perquè hi ha ja. molts. Ja està. No, ho dic rotllo de que la gent s'aprofiti de tu i com les Bueno, has ja, d'invertir... Si mai et toca la loteria, jo vull aquell boleto. O sigui, No, muntaria coses, m'aniria a viatge, tot plegat, però dic, canviaria la manera de veure les coses i canviaria Clar. l'estar grounded en el terra i de com... Bueno, valoraries altres coses, òbviament. sí, era aquest statement. Perdó, Roser, vull saber la teva opinió. Vale, jo, com al contrari, a mi m'encanta ser showgirl. O sigui, a mi m'encantaria com... Bueno, sí. O sigui, ella et podria composar les cançons i tu cantar-les. Sí. No, però és que a mi també m'agrada Tu també composar. t'agrada fer-ho. Sí, a veure, si pogués com dir com un futur ideal, m'agradaria com tenir el meu estudi, no sé què, i com saber produir molt, ara no en sé, llavors com fer-m'ho tot jo i quedar amb els meus amics i fer música i després fer show, m'encanta. I rotllo una gira per algun lloc o un àlbum conceptual perquè vull tractar alguna així com a projecte, t'havies pensat o no? No, ara mateix no. Ara mateix tinc com masses coses a la vida. O sigui, com no puc veure tan lluny, penso. Vale. Però sí, home, si sé que tindré diners i tot, ojalà fer una fumada, saps? En plan, el que ha tret Mac de Marco. Sí, ho he vist, un àlbum de 199 cançons. 199 cançons que són com d'ella amb la guitarra fent... Sí, És superxulo. és una fumadíssima. És de fumada extrema. Quan durava? Durava moltes hores. Com 40 hores. No sé, alguna És així. una- és Jo me una l'estic brutalitat. escoltant. És fantàstic per estudiar. Sí, de fons. Hi ha algunes que canta, i de tant en tant té algunes Sí, que però amb canta lletra. en plan... Ning. No, canta rotllo, en tota una cançó de 2 minuts, diu 3 frases i Sí, les repeteix sí. de diferents Però formes. és que és el millor, el Mac de Marco. És raríssim. Jo vaig veure com captures a l'Insta al matí. Ha sortit això, no sé què, vaig dir. No m'ho crec, ens estan És el trolejant. millor. Això és una representació d'allò que dèiem de ser diferent, eh? I de Al fer igual que, no... I de fer que et dona la puta gana, tu. No, sí, sí. Pues Però potser hi ha molta gent que ho havia fet abans, o hi ha algú que ho havia fet abans i no l'ha patat gens, saps? És Bueno, el que hi deia. ha un àlbum que és com de 102 cançons de Per què t'estimo. I és un àlbum que són 102 Ai. cançons d'amor. Que maco, podem acabar aquí. Podem acabar aquí. Podem acabar així. Sí, bones recomanacions aquí al final. Anem a la secció de les recomanacions i seguim amb aquest to que tenim. Molt bé, doncs anem a fer la nostra parada de recomanacions Fast and Furious, que tenim un minut cada un, d'acord? Nosaltres ens hem ficat un... Reduït avui, eh? Avui és el dia Sí, que reduïm. avui he fet un minutet només. Acostumava a fer un minut i mig abans i, bueno, parlàvem molt, però ens hem posat la pressió aquesta de dir, va, fem-ho més curtet. Llavors, vine, va. En Joan avui ens ajudarà, ho farem d'una altra forma diferent, d'acord? Que el que volem fer és format com TikTok, més a prop, vale? Ens grava una cada un. Llavors, Roser, Moli, si voleu recomanar alguna cosa, el que sigui, d'acord? És el vostre moment. Nosaltres ens hem posat el títol avui de Som l'Indiana Jones, hem superat totes les proves d'una maleïda com encantada i arribem a l'últim altar on hi ha un cofre ple d'ornaments i detallets. L'obres i què hi trobem a dins. Llavors és quin descobriment o tresor hem fet últimament, que ens encanti, estiguem apassionats sobre allò. Llavors, si voleu jugar amb el mateix títol, perfecte. Si voleu recomanar el que vulgueu, perfecte. I no cal que recomaneu coses vostres, després fem com promo, si voleu, dir qualsevol cosa. Vale. D'acord? Llavors, avui ho fem diferent, en Joan sortirà aquí en pantalla, creem com uns TikToks per després fer promo i tot això, el que dèiem abans de veure si ho peta i tot plegat, d'acord? Així que, Lluís, vols començar tu, que porto una xapa que flipes ara? Vinga. Va, som-hi. I trobem, en el meu cas, dues sèries. La primera sèrie es diu Normal People, que ve d'un llibre, que és una adaptació. És molt, molt maca i molt profund, molt real. En plan, pots empatitzar en cada moment de la sèrie el que està passant. Inclús t'esperes coses i passen després, però igualment ho sents, saps? Maquíssima, 2020, orientada a Irlanda, on va d'una parella romàntica i tal, i té 12 episodis de 25 minuts. I la segona és El tiempo que te doy, avui estem romàntics. Són 10 episodis de 13 minuts i està narrada d'una manera rareta,
perquè bàsicament comença pel principi, després se'n va cap pel final i vas com relligant-ho tot. És molt rar i s'entén bé al final i és maquíssim també. Ho aprofundeix molt, és deep. Això és tot. 50 segons. Perfecte. Molt bé. Vaig jo? Vinga. No cal dir el títol cada vegada, no? Ja el ficarem i tot. Vale, molt bé. Vale, digue'm 3, 2, 1. Molt bé, doncs jo avui us vinc a parlar d'un àlbum que ara ja farà un anyet ben bo que em va recomanar el meu amic Miki, d'acord? Que ell m'ho ha dit tota l'energia del món de que realment me l'escoltés perquè seria una cosa que m'agradaria molt, que era una gran referència de Frank Ocean, perquè tot és una referència de Frank Ocean amb Playboy Card i tot plegat. I és un tio en català que es diu Chico, que va fer un àlbum que es diu que és Blau, d'acord? Que realment representa moltíssim el mood del que representa el color blau amb allò. I he descobert que el meu nou gènere preferit és la música sad, però que a la vegada pot ser èpica. I m'agrada moltíssim aquest nou gènere perquè és una música com molt trista, molt profunda, molt intrínseca, molt d'autoconeixement, de profunditat en la pròpia persona que l'està cantant, però a la vegada pot sonar de forma molt èpica perquè li posa molts sons de la base del trap, que és una cosa que a mi m'agrada moltíssim, que em peti les orelles en el que estic escoltant, i la vaig descobrir, a més, o sigui, vaig reenganxar-me a escoltar-lo perquè sortia a la Rosarona, m'estava escoltant tota la seva música i vaig veure la col·labo allà i ha sigut el meu descobriment de la setmana. Vale, jo us recomanaré el Galgo Lento, que és fantàstic, és el millor, a més d'aquí poc treu àlbum, per tant, estigueu atents. Llavors després estic superviciada a Never Enough, de Daniel Caesar, i a Call Me If You Get Lost, del Tyler. He tingut un moment de bloqueig. Sí, és xulíssim. I llavors després, ara amb la seva recomanació, he pensat en la pel·lícula de La peor persona del mundo, molt xula, i ja està. Vale, la meva recomanació és Esa chica se fue, de Fran Laurent. Posa en Marc i després la poses a ella. Que serà graciós. Passem a la dinàmica. Avui en Marc ens porta una dinàmica de músics catalans, no? I tant. Avui, inspirat amb el tier list, típic joc que hem vist per tot arreu per l'ordinador, he fet el nostre propi tier list d'artistes catalans. D'acord? Llavors m'he inventat com diferents grups de seccions, de situacions que podríem fer per no situar-los un sobre l'altre d'aquest m'agrada més, aquest m'agrada menys, però m'he inventat situacions estranyes a les quals tindries amb els diferents artistes. Llavors, Joan, quan puguis, posa la foto aquí, que així els veiem, d'acord? Igualment he fet una llista aquí. Llavors, pels que ens estan escoltant, avui juguem amb... O sigui, hi ha més artistes que... Sí, ho veiem. Hi ha més artistes que trossos d'aquests que hi ha, d'acord? Avui juguem amb 31 Fam, Manel, Tallets, Rosalia, Charango, Aliz, Soc un Bohemio, La Batjal, La Muixca, La Puta Peun, Amics de les Arts, el Miqui Núñez, Catarres, Els Pets, Sopa de Cabra, Antònia Font, Flash Esquim, Figa Flaues, Pol Bordàs, Julieta, Su, Ginestà, Lluís Llach, Xico Massaviu o el Lluc. Són els de referents, a part d'elles dos. I si us ve algú en català, he fet un pòster super cutríssim perquè es veiessin aquí. Collage. Lluís, si us ve algú que no està aquí o no he dit jo, endavant. Ah, vale. És una referència per recordar coses i poder tenir... Exacte. Vale, sí, si no, pot ser que tu vulguis, l'únic és panorama català de música. És l'única cosa que posem. Vale? Funciona el joc de jo us dic el primer titular, envieu cadascú amb qui ho faríeu o on estaríeu, d'acord? I llavors m'agradaria moltíssim, en la mesura del que puguem, de que em dongueu una petita justificació de per què heu triat aquella persona. Vale? O sigui, pot ser una broma de que us faci gràcia allò o dir és que m'hi portaria molt bé o el que vulgueu. Vale? Però una petita justificació perquè us entengui de per què. Vale. Tothom ho entès? Alguna pregunta? Tot bé? He agafat el mòbil perquè no veig de lluny, llavors ho tinc aquí, no és que us estigui ignorant. Vale, ok. Som-hi amb la primera. Vale? La primera és, amb qui tindríeu una food truck de tacos i viatjaríeu de poble en poble, de fira a fira i de FM en FM? Jo, si voleu, començo, perquè ja m'ho he mirat i potser m'ho he pensat una mica més. Algunes no, però... No és que no t'escoltem, però és que estem pensant. Ja ho sé. No cal que em mireu. Jo aquesta ho faria amb els de Charango i estaríem tot el dia cantant la cançó d'En Caravana i no els deixaria posar els seus dos últims àlbums, només posaríem els dos primers, són els que m'agraden, i ho faria amb ells, perquè seríem un grupet, ens ho passaríem bé a la food truck i a part els demanarien sempre que puguin a l'escenari i els sentiríem escoltar, així que estaria guai. Vosaltres a què trieu? Jo és que no està aquí, però és que quan ho he començat a llegir he pensat, la Meritxell Nederman, però perquè he tret un tema que és que encaixa totalment amb la idea d'anar
amb food trucks, no sé. Vale. No, ja he dit que el que vulgueu. Ho tens, Lluís? No. Tampoc. Jo no he de preguntar, la Meritxell Nederman és la germana... És la germana petita o mitjana? No sé, n'hi ha moltes, perdoneu. Vale, pensava que eren 3 o 4. Sí, de la Judit. Són 5. Però fa música. I totes fan música? No, és la Judit, la Mary, i ja està. Només. Vale. Comença a dir 4 noms. És casa d'artistes, allò, oi? Sí. Té pinta? Vale. És molt heavy. Us voleu anar pensant? Jo diria... Jo dic un. Però clar, els he de conèixer una mica. Llavors, per mi, clarament, pues me sabeu. Perquè, joder, és com anar amb amics. Bueno, no som super close ara, o sigui, no som super propers, però... Tu passaries bé amb ells. Clarament. Òbviament. Jo et diria la Musca, perquè per el que he parlat amb ella i tal, crec que ens portaríem bé, saps? En convivència. Cunde? I em faria gràcia el que dius, saps? De puta mare. Veus? Aquest és la dinàmica, Vull dir, tot s'hi val? Molt bé, passem a la següent. A qui preferiríeu que us vingués a buscar el dia que sortiu de la presó? Jo segueix un farelo, la Batquial. Aviam què em diu, saps? Tipo, no m'imagino el que em diria el sortir. Lliçó de vida. És com el moment de lliçó de vida, has de millorar. Jo la Pau. Uf. També, o sigui, és el seu territori. O sigui, Sí, com... passa-m'ho bé, no? Tranqui, on és, saps? Vull dir, ja hem vingut totes vegades. De segurata, saps? No sé. Jo diria els Pets. I cantaria a ple pulmó la cançó de Bon dia amb ells, en el cotxe amb les finestres baixades, i seria un bon dia, realment. Lluís? Pues jo justament estava pensant al revés. Lluís Llach, perquè mentre anem al cotxe em canti una mica i plorem una mica. Però surts de la presó, ets feliç, cabró. Però estaria pensant quant de temps he perdut, saps? Però jo penso... Bueno, ja, tio, això... Portes 6 anys podrint tallar, aquell dia és guai. És que jo sóc així, tio. Melancòlic de mena. Joder, estaria ja veient, joder, m'he perdut que han fet aquestes obres, saps? I no sé què, no sé. Lo pitjor... Ja. 6 temporades de forma... Lo pitjor és que han fet un edifici sense el teu consentiment. No. Que heavy. Va, passem a la següent. A qui li confiaríeu les claus del vostre cotxe per fer un viatge fins a Hamburg? Detallets. Hòstia, sí? Llueixen com, no sé, persona que viatja molt. No sé. Jo la Julieta, crec. Crec que les guardaria bé. Sí. Típica casa, un calaix. Ja. No, però ha d'anar fins a Hamburg amb el teu cotxe, eh? És que li deixes el cotxe, Clar, li deixes el cotxe, Jo per això he dit detallets perquè crec que tenen com molta calle, no? De tants tours. Sí. Algú haurà conduït, no? Vale, ara entenc. És Manel, crec, totalment. Uf, però no, que no es En plan droga. papes. Jo també algú... Exacte, no dir algú gran, eh? Sí, jo aquí anava a dir a la Liz. Sí, ho he pensat. A la Liz, per exemple, anava a dir jo. Perquè ell no conduiria, li conduiria un pavo que sap conduir, saps? Al fondo. O si fos ell, doncs també s'ha mogut moltíssim. Següent. Tu què has dit, Lluís? Algú gran, tio. És que no en conec suficients de grans, sincerament. Vale, no es vale. No? Els amics de les arts són grans, es poden comptar Home, grans. sí. No sé si toquen a Hamburg, però són grans. Pues els amics de les arts. D'edat, també. Però és que no ens vull desaprofitar aquesta pregunta. Vale, seguim. Per això hi ha la llista aquesta d'anar mirant. Vale, bé, següent. A quin backstage us faria més il·lusió anar després d'un dels seus concerts? Jo, clarament, al backstage del Valle Valle. D'aquí? Del Valle Valle. Perquè el Valle Valle... Molta droga, No. Es lia a birres, però no pren drogues. Això com ho saps? Perquè l'he escoltat dues entrevistes a la Sotana i les cançons i no sé què, i diu això, que ens ho creurem. Per ara ens ho creurem. Vale? És un liat que flipes, que ja m'ho passaria bé. M'ho passaria bé, és un liat que flipes, els seus col·legues tal, són molt de poble, llavors com tindríem coses de què parlar, saps? Sí. De cabres. I crec que em cauria bé. Diria la Peun, és que jo vaig pensar, diria la Peun, però és que em faria molta por. Jo Sí. tindria por. Jo tindria, sí. o sigui, vas dir, hòstia, estaria molt guai, però és que em farien esnifar el que hi és allà a sobre i no vull, o sigui, em faria molta por. No vull. Vosaltres què dieu? Jo crec que de l'Alice, o Alice, no sé com es diu, perquè crec que hi hauria com potser gent allà que em faria il·lusió conèixer, saps? Al final tota la gent que hi ha aquí, més o menys, els pots conèixer, saps? Bueno, això tu, jo... Tipo, Sí. bueno, però al A una final festa som major, d'aquí, al públic, i te'ls trobaràs. L'Alice, a veure, jo no sé qui és. La Liz és el productor del Zetangana i ha guanyat Sí. com 3 Grammys. Ah, vale. Va, jo no sé Llavors- gens. Jo diria, mentre tu penses, la Rosalia. Ah, M'estaria guai. No, Bueno, l'he apuntat allà. L'he apuntat aquí. Home, vale. Però sí, que estaria guai. M'aniria ja amb una limusina després. Ja, està. jo estava pensant rotllo amb la festa, saps, després. Home, però també. també és veritat que és moment de conèixer algú. També. clar. Bueno, jo també la Rosalia, crec que.
Ja, jo també. Si es pot apuntar tant Però jo també vull venir, però deixeu-me passar el màxim de vosaltres, Si es tio. pot apuntar tant amunt, som-hi totes. Sí, és només que, bueno, clar, he dit que cantin en català o facin coses en català i la Rosalia, bueno, perquè és la nostra puta queen i l'acceptem aquí. I ja està. I és català. I és catalana. I la seva àvia també. L'última. Amb qui us apuntaríeu a un curs de ceràmiques? És que hauria de ser amb algú que s'ho prengués totalment en sèrio. Jo amb la Julieta. En sèrio? Per què en sèrio? Jo estaria com superina en el meu tarro de ceràmica, saps? I si l'altre es posa a fer bromes, jo m'estressaria que flipes. Seria com un calla, sisplau. Fes el teu, saps? I concentra't, que és important. Jo amb els detallets. Perquè s'ho prendríem prou en sèrio, però podríem tenir una conversa mentre ho fem, per exemple. Tu? Julieta. Julieta. Antònia Font, per exemple. Té nom de fer ceràmica, no sé. I a qui convidaries a passar una tarda al bar amb els teus amics? Ui, aquesta és bona. Jo detallets. És a dir, de la nostra edat, ens entendríem segurament. Després posem les seves cançons, no els agrada així els artistes, però bueno. Jo aquí diria el Chico, que he dit abans que m'agrada molt i crec que cauria bé. I tindria mil coses a explicar. Jo la Muixca, suposo. També, estava entre la Muixca. També. És jove. És del 2004. Sí, tio, és la germana petita. Ja? De la Batjol. Però hi ha molta gent, també hi ha molts Farello, És que Què vols dir? són com sis Farello. No sé quina petita és, o sigui, no sé si és la més petita. I són persones, més amb la Greta. Faré lo que és. El cognom. Ah! Jo flipant. I tu, Moli? Era del bar, no? Sí. És que clar, potser et diria Julieta també, perquè és algú que trobo que segurament serien molt semblants, saps? Però és que em faria molta gràcia la Batillal també. Per saber què dius, saps? En plan, Sí. com que tinc una imatge superdistorsionada del que segurament és en persona, saps? Clar, sí, Llavors té em molt fa- personatge. Clar, llavors em molaria com saber qui és realment, saps? Per Pues sí. curiositat. I què? Ho deixem aquí? Sí. Tinc un parell de tres més, però anem justicos. Ja, no del temps, sí. Vale, va, doncs passem a la és hora dels adeus i cantem tots en el bus quan arribem a la casa de colònies. Però avui no ho fem, però avui diem adeu, molt ràpid. Vale. Sí. Que la música, tio, a cadascú li aporta una cosa diferent. I si t'ajuda amb el que tu siguis, o t'ho fa passar bé, o cantes a ple pulmó, pues ja fa la seva feina. Jo crec que també la música... Aquí estem fent unes reflexions, no ho hem explicat, però en general de l'episodi. La música ja vam dir no en un altre episodi que és l'entreteniment que consumeix més gent. Segurament està tothom d'acord. I avui s'ha vist, no?, que al final tothom té una opinió diferent i és com tot vàlid, al final. I ha estat bé, com diem a cada episodi. Jo ho he passat molt bé, primer cop que som 4. Primer que som 4. Bé. Ens ho he passat molt fàcil, sí, no? I tothom tenia coses a dir. Està molt bé. I vosaltres? Què us emporteu de l'episodi? Res. En general. Horrible. No, que ha sigut molt guai, o sigui, és el primer podcast al que vaig. Llavors, supercòmode, temes guais, en plan... Sí. Hi havia coses que pensava, hòstia, bona pregunta, saps? S'ocorren, tio. Corren. Almenys és llarga la pregunta. Jo, Lluís, vull tornar-ho a dir. Ho dic a cada podcast perquè en portem només 5. I per a la gent que ve és molt guai, tio. I ho posen fàcil. No sé què has dit. Gràcies per venir. Nosaltres també ens ho passat molt bé. Ha I estat molt sobretot, que sapigueu, han estat una horeta abans, Sí, per culpa nostra avui. els Llavors s'agraeix hem molt. fet passar una estoneta aquí esperant. Però Us hem us conegut. ho heu portat molt bé. veritat. Ens heu fet passar una bona estona. I si- No, però tio, ens heu portat molt fàcil i ha sigut tot molt agradable. Moltes gràcies. Si voleu la càmera per vosaltres i si voleu fer promo, no sé, si teniu alguns discos o cançons a treure. Jo ara he tret 7 d'abril, que la vaig treure el 7 d'abril. Llavors, si la voleu escoltar, està a Spotify a tot arreu. Haig de mirar a càmera? A quina? És que em Per fa com exemple. vergonya. No cal, Que l'escolteu. Jo, que el 27 de maig toco, no sé ben bé a on, Festival de Maig. També toca el Pau Vallvé, penso que val la pena pagar. I a més estreno directe en banda, llavors... bailo. Interesting. Doncs molt bé. Perfecte. Ho acabem amb una fraseta que sempre comencem amb ens enganxem a tal, i ara aquí ens enganxem d'alguna cosa. Aquesta setmana... Vols que ho digui? Tu. Sí,
aquesta setmana ens desenganxem de mirar likes, comentaris i merdes així, perquè és més important les experiències que creem els convidats, oients i per nosaltres mentre fem el podcast. Oh. I fins aquí. I ja està. I així acabem. Ole! Què collons fotem aquí? Que hem guanyat alguna cosa. Xxt, calla, que se'ns escolta. Tu, mira, un micro. Va, ves, t'encanten. Quin honor, no? És una passada estar aquí amb vosaltres avui. Tu va, acabeu ja, que m'estic adormint, porfa. Sí, anem tirant ja, no? Cap a casa? És sempre igual, tio. Tu, que foli ja. Bé, doncs, només volem agrair a tota aquella gent que ens ha fotut un cop de mà. A en Karim, a la Mar, a l'Ula, gràcies per tots els... Són uns dissenyadors de puta mare, de confiança. El que els hem demanat, ens diga del temps que ha fet falta. Moltes gràcies, de veritat. En Joan Bueno, que no malo, perdoneu. En Joan Riera, per tots els dissenys i... Uns directors espectaculars. La nova parella creativa cinematogràfica de Catalunya. Uns cracs. Under radar, underground, under tot. Ho petaran seguríssim. A tots els actors, gràcies per venir. Anna, Karim un altre cop, Pol, Marçal, Lola, inclús a l'Ester, moltes gràcies per tot. Uns actors genials. Mira que són amateurs, però van fer-ho superbé. I una paciència, perquè treballar amb nosaltres, bueno, això, que s'ho van currar al vídeo. Moltes gràcies també per la intro, en Capa, i a l'Anna. Moltíssimes gràcies. Va ser increïble, ha quedat la millor intro de la història, no? Ens va costar una mica de gravar, però bueno, va anar bé, no? Tu m'ajudes. A la taula de cultura també, que ens han tractat genial des del primer dia. Moltes gràcies per l'espai. Ja estem, no? Juraria que sí. Tu, abans de marxar, puc fer un mic drop d'allò... Pot estar guapo, no? Tu, que no són nostres. Quan siguin nostres ja sigui. Joder, vull ser com el Kanye, com el Kobe, com l'Obama. Tota aquesta penya mola, tio. I gràcies al Notion!